La Unió Esportiva Olot va ser un dels clubs esportius de la comarca que dimarts va adherir-se a l'aturada general per condemnar els fets violents del dia del referèndum català. Ara és el grup d'aficionats de la grada qui prepara una acció per enviar un missatge de pau i dignitat a tots els espectadors del partit, que podrà veure's per Esport 3. Al minut 10, en referència a l'1 d'octubre, desplegaran un mosaic. Ens agradaria que la ciutat es volqués, ja no amb l'equip, sinó amb la dignitat que tenim com a país, del que ha passat durant aquests últims dies. El mosaic que es vol fer potser deixem-ho com a sorpresa, i no, que tothom que es vulgui afegir aquest event, doncs estarà molt benvingut aquí amb nosaltres, i després animarem a l'equip i a veure si per fi aconseguim la primera victòria. L'agrada obert la iniciativa a totes les entitats que s'hi vulguin afegir. Una de les que ja ho ha fet és Esquerra Republicana d'Olot. Van ser uns fets que ens van deixar tot molt colpits, i bueno, semblava que era una acció interessant que en aquest partit, doncs, a part de venir a veure el futbol, doncs, tinguéssim un petit moment, serà un instant, doncs, de recordatori i de reivindicació. Els impulsors fan una crida a l'afició olotina perquè per formar part del mosaic caldran unes 100 persones.